Aquesta àrea de servei, Marta Esparza, bon dia. Bon dia, Jordi. M'arribes amb llibres i veig que hi ha un primer titular que és un holograma per al rei, quan aquesta setmana el rei, doncs, que si l'operació, que si feia cunyeta amb els metges, fent veure que havia caigut. De quin rei estem parlant i de què estem parlant? A veure. Res a veure amb el rei d'Espanya i amb la seva cadera, sinó és el nou llibre que ha tret Edicions del Periscopi. Porto aquest llibre perquè ja manifesto fan absoluta d'aquesta editorial Edicions del Periscopi, perquè cada llibre que treu està molt ben escollit. Hi ha editorials que publiquen qualsevol cosa que els hi pugui donar diners. Doncs aquesta editorial sempre publica en català i sempre escollo uns llibres que a mi personalment m'encanten. Vam parlar aquí de La peixera, de Maiol de Gràcia. Recordo, sí. Recordes que em va agradar moltíssim el llibre. Doncs ara un holograma per al rei, de Dave Eggers, i traduït magistralment per, un momentet que busco, per Ferran Ràfols. Sí, per Ferran Ràfols. Doncs és l'últim llibre que ens fan arribar, i més que la sinopsis o de què va el llibre, és com està escrit i els temes que tracta, temes com ara el coaching, estratègies de venda, conflictes familiars, problemes econòmics, problemes amb exdones. Aquest escriptor té una manera molt especial de tractar tots aquests temes i d'endinsar-te, i està molt ben traduït al català. Si vols saber una miqueteta de què va, perquè no només és la meva impressió, sinó... Però en rei veig un tio que està escombrant al mig del desert, que em diràs, escolta, també són ganes d'escombrar al mig del desert, però en fi, ho està fent. Les portades són molt maques, a més. Veus que tinc aquí un catàleg d'aquesta editorial i totes les portades són de l'estil, ja el dibuix a la dreta i una mica escrit per cridar l'atenció. De la sinopsi a l'esquerra, sí. Exactament. Doncs mira, l'Alan Clay viatja a Aràbia Saudí amb la intenció de presentar un sistema de telecomunicacions basat en hologrames, com diu el mateix títol, al rei Abdullah. Llavors, si triomfa s'arreglaran els seus problemes econòmics, i si no... Llavors, hi ha calella. Sí, hi ha calella, molt petroli, molt calé. Veus com s'endinsa en aquella cultura, en aquella societat, tots aquests programes d'Espanyoles por el mundo, o catalans a la lluna. Doncs és una manera de viure allò, però més intensa i molt bonica. Un holograma pel rei. Un holograma per al rei, de Dave Eggers, d'aquesta editorial que m'encanta i no em cansaré de dir-ho, Edicions del Periscopi. Vinga, doncs.